La logística és l'amic invisible. El que no ha fallat en aquesta crisi, en aquests mesos crítics de la pandèmia, el que quan estàvem tancats a casa per por a una situació insòlita, inèdita, mai vista en l'època moderna, doncs resulta que no va fallar el proveïment de productes bàsics. La logística combina comerç i indústria. I sense logística avui no hi ha ni comerç ni indústria. Hem de reivindicar el paper de la logística quan ens diuen, escolta'm, i per què hem de fer més trens? Per què hem d'acollir més empreses? Per què cal potser ampliar les instal·lacions portuàries? Perquè sense la logística no tindrem la possibilitat de permetre que el comerç i la indústria despleguin tot el seu potencial de creixement.